Sí, consellera, aprofito. Dues preguntes. Amb tota la insistència aquesta de la conferència, no serà que en una conferència no hi ha preguntes i en una compareixença al Senat sí? I segon, vostè ha parlat dels compromisos incomplerts. No sé si el govern ha fet balanç de que ahir feia els 18 mesos. Jo recordo que el full de ruta, jo pensava que era a partir de l'anomenament del president, però no, és a partir de les eleccions. És a dir, ahir havíem de ser independents. No sé si el govern ha fet alguna reflexió, alguna autocrítica, etc. Tornant a la conferència, en aquest cas, insisteixo, es tracta d'un format d'aquestes característiques, sí, com el que es va produir a Brussel·les, on, per cert, no ens vam haver de sentir dir que no volíem escoltar. De fet, escoltem contínuament opinions que són divergents, opinions que són diferents, ho fem en el Parlament de Catalunya, com correspon, i ho fem amb la relació normalitzada que tenim amb els diferents sectors del conjunt de la societat catalana. Per altra banda, precisament, i al marge de la petició d'aquesta sala per fer aquesta conferència, el govern català, com vostè sap molt bé, i aprofitem per reiterar-ho una vegada més, la consellera Ruiz i jo mateixa estem sol·licitant una taula de diàleg per parlar amb el govern de l'Estat. I una taula de diàleg aquí i a tot arreu vol dir parlar i vol dir escoltar, per descomptat que sí. En relació al període de 18 mesos, crec que és perfectament conegut i perfectament coherent que es tracta d'un període que s'inicia en el moment en què arrenca la legislatura, la present legislatura, amb la investidura del president Puigdemont i la formació de govern. Sí, és així, és exactament així. El que van signar, no, consellera, el que van signar diu específicament que compta a partir del 27 de setembre. El 27 de setembre es van produir unes eleccions, malauradament no vam poder arrencar la legislatura tan aviat com molts haguessin volgut, de la mateixa manera que l'any 2016 malauradament no vam gaudir d'uns pressupostos en marxa. Això no obsta que el compromís dels 18 mesos, això sí, comptant des de la formació del govern de Junts pel Sí, és vigent i que treballem de manera molt activa per donar resposta als diferents compromisos en tots els ordres al que aquest govern ha de fer front.